l'aniversari de la caiguda de Barcelona en la Guerra de Successió, l'11 de setembre de 1714, encara que els lleidatans i les lleidatanes també hauríem d'evocar el 7 de novembre de 1707, dia en què van capitular les tropes que defensaven les fortificacions que envolten la Seu, on s'havia refugiat i patit privacions de tota mena una bona part de la població civil de Lleida, i que va ser aquesta capitulació conseqüència directa de la derrota dels catalans i els seus aliats a la batalla d'Almansa, esdevinguda el 25 d'abril del mateix any. La sort dels catalans a la Guerra de Successió va commoure tota Europa. L'heroisme i la tenacitat amb què defensaren les seues llibertats van ser lloats pels seus mateixos enemics, i a Londres es van arribar a publicar fulletons populars que es venien al preu d'un xíling i que contaven textualment la deplorable història dels catalans abandonats pels seus aliats anglesos, austríacs i holandesos. La commemoració de l'11 de setembre, però, ha assolit una dimensió històrica, institucional i popular pròpia, acreditada per gairebé 125 anys de celebració, que comencen amb una missa celebrada a Barcelona l'any 1886 en memòria dels que moriren defensant les llibertats catalanes. Continua amb la instal·lació del monument a Rafael de Casanova l'any 1888 i passa al llarg de la nostra història contemporània per les celebracions massives de 1921 i 1931, per la duríssima repressió de la celebració imposada per la dictadura franquista i també per la Diada de 1977, que va constituir la manifestació popular més gran celebrada a Catalunya i probablement a l'Estat. Més enllà de la natural diversitat política i ideològica del nostre poble, en l'esperit de l'11 de setembre se sent representada una gran majoria social de catalans i catalanes que viuen el catalanisme com a expressió del seu patriotisme i de la seva especial vinculació amb la llengua, el dret, les institucions, l'economia de la nostra nació, d'una manera molt similar a com es viu en centenars de pobles de tot el món. A partir d'aquesta base comuna i compartida, cadascú pot i ha de decidir viure lliurement l'11 de setembre com una jornada de festa, de reivindicació, de gaudi o d'expansió popular, la qual cosa no ens eximeix, especialment a aquells i aquelles que assumim responsabilitats polítiques directes, de la necessitat d'interrogar-nos sobre els motius i sobre les alternatives a la situació de fatiga civil que la suma dels efectes de la crisi econòmica i probablement de l'allargassament excessiu del debat estatutari i de la negociació sobre el finançament, entre d'altres factors, han contribuït a provocar en una part gens negligible de la nostra societat.